Així que va néixer ja ho va estimar tot. Tot. Cada dia ho estimava tot. Fins que a l'acabament dels dies clars va dur el vent vermell i el vent la va sacsejar de mala manera i se li va endur una fulla i una altra i més. I ella, amb la seva petita veu muda, deia a no sabia qui, se m'enduen. I cada fulla que volava amunt era una lletra. L'apòstrof era una brossa i ningú no la sentia i les fulles anaven amunt i d'una embranzida de força el vent les va sacsejar i ja no se'n va saber res més.